A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Hola a tots i a totes i benvinguts de nou a Delirium. Jo sóc el Magí i com sempre m'acompanyen... El Robert, el Marc i l'Aitana. Bé, doncs avui contem amb una convidada molt especial. Ella és Aitana de la Varga. Aitana, benvinguda a Delirium. Hola, bona tarda. Primer llegirem, bueno, hem preparat una espècie de mini biografia perquè la gent et pugui conèixer, no? Llavors, pel que hem trobat, l'Aitana és una professora agregada a la URB, a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. És investigadora del CEDAT, el Centre d'Estudis de Dret Ambiental de Tarragona. També pertany al grup de recerca en medi ambient de la URB, entre d'altres projectes que has anat fent, no? Hem vist que et vaig buscar el propi perfil de la Universitat Rovira i Virgili i sortien un munt de coses, eh? Explica una mica això, tots els projectes que has fet i... Sí, a veure, jo vaig entrar a la universitat el 2002 com a professora, bueno, com a becària en aquell moment i clar, doncs el temps dona per molt, no? Per tant, fa molts anys no tenim temps a participar en moltes coses. Com bé has dit, bueno, qualsevol professor universitari fa tasques de docència, de recerca i de gestió. Llavors, en relació amb la recerca, que és alguna de les qüestions que tu has dit, formo part del grup de recerca, territori, ciutadania i sostenibilitat, i aquí doncs, fem projectes de recerca per investigar de diverses coses relacionades amb el dret ambiental, sobretot, i amb el dret administratiu, que seria doncs, la meva branca del dret en la qual estic més especialitzada. I dintre del dret ambiental, el dret ambiental administratiu, ara tenim un projecte relacionat amb el canvi climàtic, amb la salut planetària i la justícia planetària i concretament relacionat amb els residus plàstics, que d'aquest ara en sóc la investigadora principal. Llavors estem ara mateix com a més actius amb aquest tema. Vale, doncs pels espectadors podries explicar més o menys què és el dret ambiental i tot aquest àmbit? Sí, el dret ambiental és la branca del dret que estudia tot l'ordenament jurídic, que serien les lleis, tant a nivell internacional com de la Unió Europea, com estatals, com autonòmiques, com locals, que el que fan és regular tot allò que té a veure amb el medi ambient. I podríem dir que és el medi ambient, no? El medi ambient seria tant des del que anomenem o s'anomenen recursos naturals o els elements naturals, com l'aigua, el sol, l'aire... fins a també la biodiversitat, però també les qüestions urbanes, no? O les qüestions que agredeixen al medi. Per tant, normalment el dret ambiental el que fa és protegir el medi ambient des de la vessant jurídica, no? Des de les lleis, donant instruments per protegir. Des de doncs, les figures dels parcs naturals són les figures de protecció dels espais naturals perquè no es malmetin, no? O quan una activitat ha de començar a funcionar, per exemple, la petroquímica que tenim aquí a prop, estan sotmeses a unes autoritzacions que s'anomenen autorització ambiental integrada, on es fa una revisió de que compleixin amb la normativa ambiental, és a dir, amb tot allò que s'emet a l'atmosfera, amb la gestió de residus, amb l'ús de l'aigua, entre altres qüestions. No? I també estan sotmesos a controls i inspeccions que fa l'administració pública per vigilar que efectivament estan fent tot correctament. Si fessin alguna qüestió malament, entre cometes, no? Parlant així en planer, i generessin algun dany al medi ambient, també hi ha una legislació de responsabilitat mediambiental que s'hauria d'aplicar per exigir que s'apliquessin mesures per evitar aquest dany o per recuperar, no? O si el sòl esdevingués contaminat, que hi ha una normativa que diu quan s'entén que un sòl està contaminat, se li exigiria netejar aquell sòl. Bueno, això són unes pinzellades. Sí. Però el dret ambiental no és només dret administratiu, no? Que és la meva branca, sinó també dret internacional, que hi ha convenis internacionals com l'Acord de París, no sé si us sona, que tracta tot el tema del canvi climàtic, no? I aquesta necessitat, si volem sobreviure al cap i a la fi, de que no augmenti la temperatura planetària més d'un grau i mig, no? Tots els instruments que se'n deriven. I ara s'està gestant un altre tractat internacional sobre plàstics, perquè s'ha vist
que la contaminació plàstica està a tot arreu, a tot el món, i està esdevenint un problema ambiental i un problema de salut per a les persones i també pels ecosistemes, que al final són la base de què nosaltres existim, no? Llavors, en l'àmbit de la Unió Europea també hi ha diferent normativa que ens interpel·la, que ens crida, no? Per poder doncs protegir el medi ambient al cap i a la fi. Després també tenim el dret penal, que tot i que és d'última ràtio, és a dir, que és l'últim que s'hauria d'aplicar, doncs també el Codi Penal estableix delictes ambientals o delictes ecològics, que és quan s'infringeixen normes o es generen danys, doncs aquelles qüestions que són més greus podrien ser constitutives de delicte i, per tant, inclús es podria acabar anant a la presó, per exemple, no? O imposant-se sancions més greus. Més no? greus. Per sí, tant, és com una fusió, sí. No? Entre el dret penal i el dret ambiental. No, és a dir, el dret ambiental és transversal, diguéssim. El dret ambiental està tot arreu, no? Vale. I el dret penal és una branca del dret, com igual que és el dret administratiu, o que és el dret civil, o que és una branca... És a dir, les qüestions que es regulen entre persones de forma privada és el que s'anomena dret privat. Vale? Mm-hmm. I allà està el dret civil, el dret mercantil, entre altres. Després, aquelles qüestions que interpel·len a tothom o que es vetlla per l'interès general és el que s'anomena dret públic. I aquí és on està doncs, el dret internacional, el dret de la Unió Europea, el dret constitucional, el dret administratiu, i no sé si m'oblido algun, el dret penal, també el dret financer i tributari, que seria el relacionat amb els impostos, i bueno, després tot allò que té lloc als tribunals doncs, també té el dret processal, no? De com funcionen els processos. Però, per tant, realment el dret ambiental està a tot arreu, perquè tot pot tenir una afectació no? amb el medi ambient. I el que intenta el dret doncs, és, des de les diferents branques, aproximar-se al medi ambient. No? I realment el medi ambient hauria d'estar també en totes les polítiques. No? És a dir, tot allò que es fa s'hauria de fer pensant també en protegir el medi ambient. No? És a dir, tenir-lo present sempre. Llavors és una mica com el que vigila que el medi ambient sigui respectat tant per les empreses com pels estats, no? És més o menys això. I ara mateix ha sortit una... com un cas que podria estar relacionat amb el dret ambiental i és tot això dels pèl·lets que va passar a Galícia i que crec que he sentit que aquí a Tarragona també va passar anteriorment. Què és tot això dels pèl·lets? Uh-huh. Ens ho podries explicar i quina perspectiva hi ha? De fet, no podria estar relacionat, sinó que ho està directament. Sí. Per què? Doncs perquè aquests pèl·lets o aquest vessament de pèl·lets, té una afectació ambiental, no? És a dir, què vol dir? Té una afectació en la salut dels ecosistemes i té una afectació en els mars, en els animals, en la flora, la fauna, que existeix, en aquest cas a Galícia, en l'Atlàntic, no? Per tot el que ha passat, va haver un accident... Sí. A principis de desembre, l'únic que fins a principis de gener no vam saber que existia, no? I en aquest cas doncs, eren com una mercaderia que s'estava traslladant i que el contenidor que ho portava dintre del vaixell a Portugal doncs, es va vessar i tot allò va fer doncs, que es dispersés. No? Primer, quan estaven a les bosses, doncs, potser era més fàcil recollir-ho, però després que les bosses que contenien els pèl·lets es van trencar, doncs esdevingué més difícil. No? Els pèl·lets, teniu en compte que s'anomena pèl·let a totes aquelles boles de plàstic que tenen menys de 5 mil·límetres. Vale? Sí, i les de menys de 3 són ja nanoplàstics, és a dir, són molt petites. Mm. Potser vosaltres n'heu vist i no en sou conscients, perquè vosaltres aneu a la platja, no, a l'estiu? Sí, sí. I heu vist a la sorra que hi ha com unes boletes que semblen pedres? Us heu fixat mai? Sí, que és blanc. Que és blanc? Sí. Sí. Això són pèl·lets. Fins ara potser no havíeu tingut la consciència de que eren pèl·lets. Jo no ho sabia. Suposo que la quantitat no és la mateixa. O sigui, te'n vas a Galícia i, bueno... Fins on ha arribat? Fins al golf de Biscaia o per allí, no? Sí, bueno, clar, el mar tot el mar no té fronteres, no? Amb la qualsevol cosa, amb la qual cosa les corrents poden fer arribar aquests pèl·lets
a tot arreu on arribi aquest mar, no? Sí, sí. Fins sí, i tot sí, potser Escandinàvia podria arribar amb les... Ves a saber, no? És a dir, i la qüestió és que això ha sigut a causa d'un vessament accidental i, evidentment, és una catàstrofe ambiental, tot i que no, a priori no ho sembli, no? Perquè això hi ha estudis que afirmen que, de fet, hi ha un grup a la URB que és de Tecnatox que està fent estudis sobre els riscos que suposa això pels ecosistemes si la flora i la fauna s'ho menja, no? Això, la clar, cadena tròfica, si això entra, pot doncs, acabar repercutint en els ecosistemes de forma negativa. Però és que a Tarragona, com has dit abans, i en concret, sobretot, a la platja de la Pineda, es troben milions i milions de tones de pèl·lets. És a dir, que realment també n'hi ha moltes. I ens preguntareu, i d'on venen aquests pèl·lets? D'on sabeu? Bueno, no, puc fer una idea, però no... Bé, doncs aquests pèl·lets, que són aquestes boletes de plàstic, realment és matèria primera. És a dir, això es fa servir per fer productes, sí, per després amb aquestes boletes... es generen doncs, productes de plàstic. No? La BASF no es dedica a això? Per exemple, vale, sí, o altres. No? Hi ha moltes empreses del polígon sur i del polígon nord que es dediquen a fer pèl·lets i comercialitzen, després no? comercialitzen, per tota Europa, etcètera. Clar. Què passa? Que aquests pèl·lets es perden dels processos productius, la qual cosa... Bueno, és bastant sorprenent, no? Perquè deixen perdre o pel que sigui, perquè pesen poc o perquè realment no hi ha un procés específic de com traslladar-los de forma segura. Això provoca que aquesta matèria prima surti del seu procés normal, del seu recorregut que hauria de fer i arribi a la riera. És a dir, o bé mentre es fabrica, o bé quan es transporta, o bé quan està emmagatzemat, pel que sigui... Això cau d'allà, del lloc on ha d'anar, i arriba a la riera, que és, normalment aquestes indústries estan situades al costat de la riera. Sí. Què passa? O dels torrents, no? Que hi ha. Que quan plou, quan fa mal temps, l'aigua que flueix per la riera s'ho emporta tot i fa que això arribi a la platja. La platja que queda doncs, amb el, nom de la Boella, em sembla que es diu... fa que tots aquells pèl·lets, per les corrents també i per com està tot situat orogràficament, fa que es vagin dipositant aquests pèl·lets a la platja. Llavors, ja fa uns anys, el 2017, hi va haver un grup de persones que, de fet, el seu hobby principal és el surf, sí, que anaven a surfejar allà a la platja i veien que sempre que anaven, i clar, ells van quan fa mal temps, no? Que és quan hi ha onades, veien que hi havia... doncs un munt de boletes d'aquestes a la sorra. I deia, ostres, això què és, no? Com és que passa això? Llavors van fer algunes campanyes de neteja, però evidentment cada cop que tornava a ploure es tornava a omplir. Llavors es van començar a moure i a estudiar o a preguntar i a informar-se de què era això, d'on podia venir i si era perjudicial, no? També, no només estèticament, sinó més enllà, també en termes de salut, en termes ambientals. I efectivament, doncs gràcies a ells, que és una entitat que es diu Good Karma Projects, que es van formar com a associació, doncs s'han avançat i s'han fet moltes coses. Ells sí que han parlat o també han fet estudis per, evidentment, determinar aquesta relació causal, és a dir, de que aquelles boletes de pèl·lets venen d'on venen i no venen de mar, perquè inicialment deien, no, això ve del mar, però no, perquè el tipus de boles, si no me'n recordo mai, Bueno, porten, a banda d'additius químics, que també és el perjudicial, estan fets d'un component que ara no me'n recordo, no em surt la paraula, bueno, propilè, diferents tipus de productes perjudicials en general, no? Derivats del bueno, plàstic. Bueno, alguns sí, derivats del petroli. Clar, tot és el plàstic verge el que té és que ve del petroli. Per això també l'excessiva producció de plàstic verge és perjudicial perquè també genera el canvi climàtic, perquè està també fent servir productes, o sigui, combustibles fòssils, com és el petroli, no? Perquè el plàstic ve del petroli. Però bé, aquesta gent bueno, s'ha mogut molt i han també parlat amb la Generalitat, que és qui ha de vetllar perquè la platja estigui neta, no? I perquè el mar estigui net. De fet, aquests pèl·lets han arribat fins a Mallorca, inclús, i ho han provat, que ha arribat fins allà.
I tot això surt de Tarragona. Tot això surt de Tarragona. Sí, tot això s'ha descobert la perillositat i tot aquí a Tarragona. Bueno, la perillositat dels pèl·lets se sap pel fet de ser un pèl·let. No, només a Tarragona es fan pèl·lets. Però el fet que ho investiguessin les persones que feien surf i tal, tot això... Ells han investigat que aquells pèl·lets venien de la petroquímica de Tarragona. I hi ha uns grups de recerca de la universitat que són més científico-experimentals, no?, que estan mirant quina és la repercussió dels pèl·lets o dels tipus de pèl·lets en els ecosistemes i en la salut de les persones. I estan veient que hi ha uns certs riscos per nosaltres si s'ingereixen aquests pèl·lets o si això arriba als ecosistemes. Vale? Llavors, la preocupació principal d'aquesta entitat i de la ciutadania, no?, és fer conscient a la gent del problema que tenim, primer, i després, doncs, evitar aquest dany, no?, perquè més val prevenir que curar, sí, que es diu sempre, no? Llavors, el que s'intenta és no només netejar la platja, sinó que se'n facin responsables qui ho provoquen i que s'eviti que això es perdi, no? Llavors, ara s'ha iniciat un procediment de responsabilitat ambiental a diverses empreses per veure si efectivament són ells els causants. No. I també a nivell de la Unió Europea s'està fent una normativa sobre microplàstics per intentar canviar les lleis per poder evitar que es perdin aquests pèl·lets. No? I seria intervenint en aquests processos d'autorització ambiental que s'estableix com s'han de fer els diferents procediments, com s'haurien de transportar i potser... entendre'ls també com emissions o com fugues, igual que hi ha les emissions a l'atmosfera, doncs l'emissió de pèl·lets o la pèrdua de pèl·lets que també es reguli perquè no existeix. Tela, Vale, doncs, m'agradaria unes preguntes molt curtes preparades. Sí, ara, ara canviant de tema, t'hem preparat una secció que l'hem anomenat mite o realitat. Llavors hem anat a Google, a internet, molt perillós això, i hem agafat 4 o 5 frases, 4 o 5 afirmacions que a vegades es diuen, òbviament sense cap rigor, molts cops, científic i tal, frases que diu la gent popularment del canvi climàtic, no sé què. Exacte. Llavors, sí. te les hem portat aquí, te les anirem llegint i tu ens expliques a veure com ho veus, no? Quin nivell de disbarat el col·locaries. Te'n dic una així... A veure què en sé jo. La primera és, més relacionades amb el canvi climàtic, no tant amb Perfecte. Els pèl·lets. Respostes curtes, ràpides i sense pensar. Molt bé. O sigui, sí, ha de dir mite o realitat, home. Segurament dirà mite perquè n'hi ha algunes que són... Vale, la primera és, el canvi climàtic ens empobrirà pel que fa al poder adquisitiu, pel que fa al benestar, pel que fa a la qualitat de vida... No és cert. Mite. Mite. És mite. O no té per què. El canvi climàtic com no ens ha d'empobrir? Vull dir, si és una cosa dolenta, no? Esdevindrà una crisi. Pregunto jo des del... O sigui... Des del desconeixement. Bueno, a veure, la pregunta... Potser no entès bé. A veure, torna-ho a dir. Ja ho he dit bé. És no. Això que a vegades es diu, no? El canvi climàtic, no sé què. El canvi climàtic ens empobriria. O sigui, amb totes les conseqüències de la... Actuacions... El canvi climàtic o les mesures per... Les mesures. Per anar contra per el canvi climàtic. Sí, sí, sí. Clar, jo ho entès així. Vale, això, les mesures. A veure, mesures. El canvi climàtic... No et farà més pobre, no et traurà diners, no? El canvi climàtic en si, evidentment, el que no volem és que hi hagi... És a dir, el canvi climàtic que provoca? Si l'augment de la temperatura és molt elevada, provocarà sequera, que ja l'estem patint ara, no? De fet, no la provocarà, sí. La provoca. Sí. És a dir, són coses que es parlen a futur, però no realment ja són presents. Gana, no?, que no hi hagi aliments. Avui hi havia també manifestacions de la pagesia. Yeah. Bueno. Llavors, hi ha diferents mesures per adaptar-nos, que vol dir també canviar la manera de fer que estem acostumats últimament, que és que sembla que el planeta sigui infinit, i no ho és. Mm. No? Llavors, clar, jo tal com ho has llegit, he entès que les mesures per evitar el canvi climàtic ens farien més bé, ens posien sí, sentit de que deixarem de fer coses que fins ara fem. Bueno, no té per què. Potser el ritme que portem ara tampoc és gaire saludable i realment som més rics, no només econòmicament, sinó d'altres coses, no? Pot ser. Així guanyem qualitat de vida. Igual sí, no ho sé. La següent és... els únics que poden aturar el canvi climàtic són els governs centrals. Mite o realitat? Els governs centrals? Centrals de cada país. Govern d'Espanya, govern de França... O sigui, amb les seves decisions, decidir acabar amb el problema o posar... No, no només.
realment. Vale. A veure... Un mite, seria. Els rics, si no fessin tot el que fan, potser també... és a dir, si Elon Musk no... És a dir, si no hi haguessin vols que no són necessaris cada dia, potser sí, frenaríem algunes qüestions. Sí, no? Sí, sí, sí. És a dir, els governs, evidentment, tenen força, però les empreses també. Sí. Són un lobby de pressió cap als governs. I els governs no sempre fan el que haurien de fer tenint en compte l'interès general, sinó altres qüestions, no? Bueno, vale, doncs... Llavors jo passo a l'última, vale. I és la més la més discutible, igual, que és que no existeix. Ah! La típica, no? Bueno, potser la que esteu més així, vinga. A los hechos me remito. Bueno, sembla que amb tot això ja tots podem dir que mite. No. Sí. Tres mites. Ho deixem aquí. Vale, doncs podem tancar el programa. Hem fet una, com un, si fos una classe express de la situació actual i tot el canvi climàtic. I si tenen alguna pregunta, que ens preguntin els espectadors. Així que, Magí, quina hora és? Bé, doncs són les 10:49 i esperem que us hagi agradat. Bona nit. Bona nit. Si no t'importa gens, van passant les hores, però tu no vens. No sé si vindràs quan tinguem el vent. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'app de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.